que em passo el dia pensant en el partit, diuen. Bé que ara estic relaxada fent un puzzle. Pere-gat! Pere-gat! Que tens gana? Que tens gana? Va, vine, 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 Pere-gat, vine! Ah! Pere-gat! Ai, gràcies a Déu que és viu! Si us plau, salvi el Pere-gat! Ho sento molt. És mort. Segur? Com ho sap? Miri, veu allò d'allà? Allò és el cap. Doncs normalment va enganxat a la resta del cos. No, dona, segur que deu estar jugant. Altres vegades ja ha patit algun accident i sempre sobreviu. Una vegada em masculí i se li va seure al damunt. Ai, que s'hi pregat. Mixeta, mixa, quin és, eh? Senyora Pascal, sé que assumir la pèrdua d'un ésser estimat... Jo no he perdut res! En Pere-gat és viu! No vull tornar a passar per això! Ja vam sacrificar la gosseta Convergència! Dona, la vam sacrificar perquè tenia 30 anys, no li quedaven dents i al final li donaven el pinso amb puré. Però en Pere-gat més té 2 anyets! Encara hem de fer moltes coses junts! Volia que em fes companyia a aquestes eleccions! Si és per això, pot adoptar un altre gat? Miri... Aquest tan bonic i tan pelut està en una protectora de Brussel·les. Es diu Junts pel Gat. Jo no vull el Junts pel Gat! Jo vull el Pere-gat! Ja, però és que en Pere-gat és mort. No! Vostè el vol enterrar, però és ben viu! Jo l'he cuidat, jo l'he alimentat, jo l'he fet créixer! I no em penso resignar. Ja veuràs. Salta. Salta, Pere-gat. Som-hi. Ara no surt perquè l'ha espantat. És que és un gat molt moderat. Molt. Molt. Marxo i ja saltaré a casa. Hola. Hola. Ha d'ajudar el meu peixet aquí distant. Ho veu? Està desorientat. No sap cap on anar.